No salvarem el català amb bonisme i acomplexament. El retrocés de la llengua ens preocupa, però sabem que no és un procés natural ni inevitable. És del supremacisme espanyol el que continua fent tot el possible per imposar-nos la seva llengua, el castellà, amb l'Estat, l'espanyolisme civil i legions d'intel·lectuals i comentaristes catalanòfobs. Però nosaltres continuem enfrontant-nos-hi, perquè el català és la sang i el pal de paller de la nostra nació que volem viva i vigorosa. No hem triat viure un conflicte lingüístic, però podem triar com hi responem. Alguns miren cap a una altra banda, però nosaltres no. Substituir la llengua catalana per la castellana requereix desplegar una catalanofòbia constant, agressions i burles diàries, així com justificacions de tot tipus per fer retrocedir el català a tots els espais. Malauradament, fins fa poc, el malestar social pel retrocés del català no s'havia expressat políticament. El catalanisme, esquerra i dreta, ha obviat la problemàtica durant anys. Va ser el govern de Convergència i Unió, Junts i Esquerra, qui va mantenir Catalunya sense canal juvenil en català durant 10 anys. Mentrestant, gran part de l'independentisme assumia l'aposta pel bilingüisme de Ciutadans. Aquest és l'espanyolisme més perillós, el que reproduïm nosaltres mateixos. Per sort, cada vegada som més els que decidim no quedar-nos de braços plegats i els últims anys hem vist rebrotar iniciatives ciutadanes en defensa de la llengua. El debat públic comença a obrir-se. Volem afrontar les mancances de la immersió lingüística que tenim realment a les aules. Volem parlar dels reptes que tenim per integrar nouvinguts a la catalanitat i la desatenció de l'administració en aquests àmbits. Perquè hem de deixar d'obviar l'impacte demogràfic i lingüístic del model econòmic que tenim. Volem veure quines estructures socials i associatives ens permeten fer més forta la nostra cultura i amb ella el país. Quines idees i quines propostes necessitem per superar l'hemorràgia lingüística i nacional que vivim? En parlem al tercer número de Nexe Nacional.